Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Aquí estem a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Ara fa poc més d'un any que l'empostí Manel Margalef és el director del Museu d'Art Modern de Tarragona. Avui volem parlar amb ell dels seus projectes per al museu després d'aquest primer any a la direcció de l'equipament marcat bàsicament per la pandèmia. Manel Margalef és llicenciat en Història de l'Art i doctorat en Belles Arts. Arriba al nou càrrec, per cert, després de molts anys com a professor a l'Escola d'Art i Disseny de la Diputació de Tarragona i també com a professor de la Universitat Rovira i Virgili. Senyor Margalef, molt bon dia i benvingut. Molt bon dia, gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. Primer que res, com ha anat aquest primer any a la direcció del Museu d'Art Modern, que, com dèiem, ha estat inevitablement marcat per la pandèmia, perquè vostè va arribar al càrrec just abans de l'esclat de l'arribada del coronavirus, però després m'imagino que tot això ho ha condicionat i molt. Sí, la veritat és que no ha estat gens fàcil. Ens hem trobat en aquesta situació al davant, que no ens ha permès, diríem, poder treballar en tota la normalitat que haguéssim desitjat. Des del punt de vista d'engegar un projecte nou, va ser un període molt curt, pràcticament. Jo vaig començar el 15 de gener, per raons personals vaig tindre un problema de salut que em va tindre uns dies apartat i pràcticament ens vam confinar al mes de març i evidentment ha sigut un any complicat en aquest aspecte, una gestió que s'ha tingut que fer molt telemàticament, s'ha tingut que fer... Podem valorar positivament el fet de que molta de la feina del museu a nivell de producció, a nivell de gestió editorial, etcètera, se pot fer telemàticament, però sí que és veritat que la relació amb el públic, la relació amb el dia a dia, amb el funcionament del museu, muntatges, preparació de projectes, etcètera, s'ha vist limitada, diríem, en aquest aspecte. I la pandèmia, però, ha modificat els seus objectius com a director, de quan va arribar el gener del 2020, o no? O no canvia res? No, jo no crec que els hagi modificat per dues raons. Una és que normalment el museu treballa en una programació vista a dos anys, per la qual cosa, quan jo entro al museu, tota la programació pel 2020 estava tota ja assignada, és a dir, el que han fet durant tot l'any de la pandèmia ha estat, si més no, assumir tots els compromisos que teníem establerts, diríem, per aquesta temporada. Jo crec que l'interessant ha estat el fet de que a tota costa hem intentat donar sortida i complir, diríem, amb els nostres objectius. I crec que això s'ha aconseguit. És veritat que no totes les exposicions han pogut presentar-se públicament, és a dir, el fet dels actes públics al museu els ha tingut molt, molt limitats, pràcticament només el període juny-juliol s'ha pogut fer, diríem, alguna cosa, però no obstant, avui per avui, hem engegat la temporada ara amb el Jordi Ortiz, comencem aquest dijous, és a dir, engeguem una temporada nova 2021 complint quasi bé, diríem, el 100% de tot el que, si més no, teníem establert per aquest 2020. Mm-hmm. Quin és el seu projecte artístic globalment, més enllà del calendari d'exposicions, com ara ens deia, que ja d'alguna manera agafa una certa represa a partir d'aquesta mateixa setmana? El seu projecte artístic global pel museu, quin és? Bé, jo penso que el museu s'ha d'articular a partir de dues línies importants. Una és la col·lecció permanent, és a dir, tot el primer pis compleix, diríem, en tot un recorregut històric engegat per la col·lecció Julio Antonio i que, si més no, arriba a la contemporaneïtat. Aquesta col·lecció jo crec que l'hem de revisar, hem d'entendre que l'espai permanent ha de ser un espai democràtic, és a dir, hem de començar d'alguna manera a introduir i assimilar, diríem, artistes que formen part de la nostra història, hem de començar a tornar a explicar el relat. I això penso que s'ha de fer a partir de la figura de Julio Antonio, a partir de la data de finals del segle XIX, però buscant tres figures que jo crec que han estat importants a Tarragona, com ha estat el Jujol,
el Joan Miró i, en aquest cas, el Julio Antonio. A partir d'aquí, crear un relat que ens porti cap a la contemporaneïtat, cap al treball que el museu segurament li manca, que és a partir dels anys 70-80, diríem, cap aquí. Este és, jo crec que és un punt bàsic. L'altre és el treball, diríem, de la col·lecció permanent fonamentada en aquesta contemporaneïtat, que sempre ha estat, diríem, basada en el que han estat els premis de Piró de Pintura i Julio Antonio d'Escultura. Supeditar, d'alguna manera, el fet contemporani a l'autorgació d'un premi mai reuneix totes les condicions que necessitem per explicar el nostre relat i la nostra història. Per la qual cosa, hem de començar a treballar aquesta contemporaneïtat a partir dels noms i de les figures rellevants, importants, de Tarragona. Quan parlo de Tarragona, evidentment, estic parlant de tota la seva demarcació, província, etc., Terres de l'Ebre, que suposen, si més no, un punt d'inflexió cap als canvis en l'art en aquestes terres i que han pogut tenir, diríem, o estar avalats per un treball, diríem, a nivell nacional, internacional, que l'hem de defensar. Això vol dir que hem de tornar a revisar aquesta contemporaneïtat. En aquest aspecte tenim formem part de la xarxa de museus d'arts de Catalunya. Jo crec que ha estat un dels llegats més importants per al museu en quant a que la relació, diríem, amb la xarxa de museus de Catalunya ens dona, si més no, una relació de treball, de feina important i, evidentment, un feedback, una relació que ens aporta possibilitats, i hem començat aquest any a participar en el que són les adquisicions, les compres per la Col·lecció Nacional d'Art de Catalunya. Això jo crec que és un dels detonants interessants que ens pot donar la possibilitat de créixer, com dèiem, amb una col·lecció, diríem, vinculada a l'època, al moment contemporani. I l'altra és les exposicions temporals, com sí. Tu bé dies. És a dir, les exposicions temporals jo crec que han de començar a tindre un caire més diversificat per entendre-nos. És a dir, els espais del museu són limitats, els coneixem, són espais que reuneixen totes les condicions, però diríem, són petits, són sales, però que jo crec que són lo suficientment rellevants com per poder explicar bé els projectes i poder sentar, diríem, un precedent en l'ocupació d'espais que marque la línia del museu. I això jo crec que s'ha de fonamentar en unes exposicions temporals amb la sala que coneixem de la planta baixa, ubicada en les dues sales de l'entrar al museu, en la qual se pugui portar la política que s'ha seguit fent fins ara, és a dir, obrint aquest discurs cap als artistes diríem importants i treballar en llenguatges que ens puguen, si més no, obrir, diríem, el treball dels nostres artistes cap enfora i rebre també aquest feedback sobre el que està passant a Catalunya. Però després volem concretar una altra sala que vam engegar amb el Glòria, com una petita prova dins de la programació de l'any 2020. Quan me parlaves, canvio de tema, però quan me parlaves de la programació i dels fets assumits durant el 2020, encara podria dir que de tot el que es va programar, ja que estava previst per al 2020, vam créixer, perquè l'exposició de Glòria va ser un exercici nou per posar en pràctica i veure quines possibilitats tenia aquesta sala. I, en tot cas, després ja t'explicaré també el projecte del Gonzalo Lindín, com s'incorpora a les sales permanents d'una manera també que no deixa de ser una alternativa a el que estem parlant ara, d'obrir un espai pel reconeixement i també per la valoració, la consagració, diríem, d'altres artistes. Perquè en aquest àmbit de les exposicions temporals, vostè aposta més precisament per aquest perfil d'artistes ja consolidats amb una trajectòria important, o també vol donar veu i espai i aparador a artistes emergents del territori? No, jo aposto per diversificar, és a dir, crear un espai d'exposició temporal amb una programació, crear una sala, que és la sala 0,
que és la que d'alguna manera és l'entrada al museu, que comunica també cap al carrer, és a dir, una mica la presentació del que està passant a dins i a fora, que vol ser una sala emergent, vol ser una sala que posa i qüestiona aquells temes candents, és a dir, vol diversificar en el sentit de la visita al museu té que donar, diríem, diferents mirades, és a dir, l'espectador té que venir, però té que ser capaç també de tindre un recorregut que el qüestione, que l'implique i que en aquest recorregut no anar-se'n solament en el que va passar en un fet històric o en un moment històric, sinó també que es pugui contradir sobre el que està passant ara, el que hi ha en realitat. No? Llavors diversifiquem en una sala emergent i després dalt, dintre de la col·lecció permanent, amb la celebració del centenari del Gonzalo Lindín, han posat també en marxa un projecte que és la sala dedicada als artistes de l'Escola d'Art, que era una sala que contemplava, si més no, tot aquest període de la nova escola, quan marxa, diríem, del propi espai del museu que passa a Celades, a partir del treball, com dèiem, del Gonzalo Lindín i Saumells, Mariano Rubio, és a dir, tots els que van ser professors d'aquesta escola, han fet un espai, és a dir, hem tornat a recuperar l'essència del repàs aquest històric, però vinculat en aquest cas a un sol personatge, és a dir, el que han fet ha estat crear també una sala que pot tindre aquesta polivalència dintre de les exposicions temporals que mereixen el que estem parlant ara, un centenari, un reconeixement, la consolidació, buscar aquells aspectes que rellevants en també artistes de la demarcació que, si més no, es mereixen aquest pas. I el servei pedagògic del Museu d'Art Modern, que sempre ha estat un puntal, seguirà sent? No sé si, clar, aquest any precisament, aquest curs de pandèmia, això també els ha afectat o han hagut de reinventar-se i canviar la manera? Bé, pel servei pedagògic, evidentment, puntal, sempre en les dinàmiques i en el treball que s'ha fet des del museu, ha de continuar en aquesta mateixa línia, inclús creixent perquè és obvi que la situació ha estat una muntanya russa, és a dir, la relació amb el públic, amb les escoles, evidentment s'ha fet molt difícil, s'han buscat fórmules de poder treballar telemàticament, projectes en xarxa, és a dir, hem intentat, si més no, donar suport i servei en totes les escoles. Hem organitzat les jornades de pedagogia de forma virtual, però vam veure també que vam tindre una capacitat d'acceptació de públic molt gran respecte segurament a unes altres xifres de quan se feia presencial. És a dir, hem seguit, però inclús en això el projecte del servei pedagògic vol créixer i ho volem fer a partir de lo que és l'espai del Tapís Miró. Sempre ha sigut, han conviscut, és a dir, no estem aportant res de nou, però estem deixant l'espai del Tapís com un espai neutre, un espai polivalent, un espai que a partir d'ara volem que sigui l'espai Miró Royo, perquè pensem que la figura del Josep Royo té que estar situada en el context del museu i sobretot en l'època en l'obra de que ell és l'artífex i el protagonista dels tapisos, igual que la farinera, l'espai, etc. És a dir, volem que sigui una sala que testimonie, diríem, una determinada època, amb unes determinades característiques i amb un personatge com ha estat el Josep Royo. Però això ho volem fer d'una manera molt polivalent, és a dir, que convisquen aquest recorregut d'imatges, de records, de vídeos, d'obra, que convisque amb el treball dels nens, és a dir, que l'espai pedagògic sigui un espai viu, dinàmic, que ocupa i desocupa aquell espai en activitats i en la seva presència poder, si més no, treballar influenciats per tots aquests artistes. La seva predecessora en el càrrec, Rosa Maria Ricomà, que ha estat directora del Museu d'Art Modern de Tarragona durant més de 20 anys, deia fa pocs dies en una entrevista que Tarragona és molt més que el llegat de Tarracó. Vostè, que és ampostí, però que coneix molt bé la ciutat, està d'acord amb aquesta idea que ve a dir que un museu com el d'Art Modern necessita precisament treure el cap més i ser més conegut perquè precisament sembla que Tarracó sepulta o amaga altres realitats artístiques i culturals de la ciutat i del territori? És obvi que el patrimoni de Tarragona evidentment té un pes
específic, important, i és obvi que el llegat s'ha de preservar. Jo crec que s'ha de conviure, és a dir, hem de... Però li costa, aquest llegat tan fort de Tàrrega, li costa un museu d'art modern com el de Tarragona treure el cap. Sí, perquè... hem de fer una aposta, és a dir, s'ha de treballar entenent que no podem hem de ser capaços de poder projectar el museu cap enfora, és a dir, hem de començar a establir unes xarxes en la qual els artistes que passen per Tarragona estiguen dintre, els poguéssim encaixar o situar dintre d'un recorregut que els projecte diríem, altres espais en els quals nosaltres també poguéssim, si més no, tindre un cert paper, un cert protagonisme, una col·laboració, diguem-ho, de les maneres que volguéssim, però que quan treballéssim la programació no ho podem fer sense obviar el que està passant. El que està passant en els nostres artistes, on són, on estan exposant, i les col·laboracions que nosaltres podem establir perquè la xarxa sigui més forta i el nostre esforç exposant en aquest artista tingui unes conseqüències, diríem, de projecció cap on fora, que és el que ens donarà segurament, ens ha de portar una mica aquest assom al cap que deia la Rosa Ricomà, és a dir, buscar la presència del museu, diríem, cap a espais que formen part, diríem, d'un recorregut nacional a nivell català, a nivell país, però que ens permetiguen creure que la conseqüència d'allò que estem fent aporta, si més no, un rèdit al treball del museu. I el fil d'això que estem parlant, senyor Margalef, és possible establir o tenen previst pensar en possibles col·laboracions, ja que parlem de treball en xarxa amb el futur centre d'art que està impulsant l'Ajuntament de Tarragona? I tant. És a dir, no podem... dins del que és... Tots dos espais tenen uns punts d'inflexió que han de conviure, i a nivell de programació i a nivell de participació, etc. Jo crec que es complementen. No hem d'oblidar que el museu d'alguna manera ofereix, jo crec que qualsevol altre museu avui en dia, és a dir, ofereix aquesta relació amb el patrimoni, amb el llegat, però també ofereix un espai dinàmic, obert, creatiu, que té que comportar, si més no, confluències de públic i sobretot àmbits de debat. El que pugui passar amb el centre d'art va paral·lel a tota la dinàmica de la programació contemporània que es pugui donar a Tarragona, així com de les activitats o certaments o festivals que es puguen, si més no, donar-hi. Per la qual cosa jo entenc que sí, jo entenc que la relació té que ser de col·laboració. Anem acabant. Recordem que aquest dijous ja s'inaugura una exposició. Recordem també a les persones que ens estan escoltant i veient que el museu està obert, que els museus són uns equipaments culturals oberts. Recordem una mica la situació a dia d'avui del Museu d'Art Modern. Sí, com bé dius, en aquest moment, dijous s'inaugura l'exposició L'Entorn, de Jordi Ortiz. Un treball, jo diria, molt interessant, és un treball que recupera la idea de la relació amb el paisatge. Pot ser la part interessant perquè veig l'exposició és que tot el paisatge és Barcelona i en canvi sembla que estigués al més profund del bosc i al més profund de la natura. Treballat a partir d'uns materials complexes en quant a que tot el fons de les imatges és pa d'or, buscant, diríem, aquesta imatge molt més mística, aquesta relació, diríem, com d'experiència personal amb l'espai. No? No podem fer una inauguració presencial, en aquest moment encara aquests actes no estan permesos, és una obertura de portes, però el museu segueix obert en horari normal de 10 a 5 de la tarda, de dimarts a dissabtes. Estem esperant ja pràcticament el mes que ve per engegar l'horari nou d'estiu, és a dir, a veure si en totes aquestes reformes podem ja obrir amb molta més normalitat, i a partir d'aquí els convido a l'experiència de visitar el museu. Com molt bé dius, són espais segurs que ens aporten, si més no, aquesta relació també amb el territori, amb el que ens estan explicant els artistes, i una manera de viure aquesta experiència
la intimitat també. Creu que podran recuperar aquest 2021 bona part de les visites que segurament tenien abans de la pandèmia? Perquè m'imagino que les xifres del 2020, com a la resta de museus del país, doncs han caigut moltíssim, sí, no? Sí, no, s'ha de dir que vam tindre molt públic a l'estiu, és a dir, els mesos de juliol, agost, nosaltres fins quasi el setembre podem dir que vam complir molt amb els nivells de públic que havíem tingut altres anys, però és veritat que aquesta tardor hivern s'ha fet més difícil, més complex. I ara creu que a partir d'aquí, d'aquesta exposició de la primavera... Si els confinaments ja territorials van ampliant-se, és a dir, puguem viatjar una mica més, és a dir, es van obrint fronteres, a veure si en això podem anar superant a poc a poc aquest trasbals. Doncs amb aquest desig ens quedem. Porta poc més d'un any al capdavant del Museu d'Art Modern de Tarragona i avui hem repassat una mica els seus objectius, les seves línies generals i també coses més concretes com l'exposició que s'obre, que s'inaugura aquesta mateixa setmana. Manel Margalef, director del Museu d'Art Modern de Tarragona, gràcies per compartir aquesta estona amb els oients de Ràdio Ciutat de Tarragona. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Gràcies i molta sort. Manel Margalef, avui protagonista, convidat del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.